No hi veig. Estan molt en fora. Me piques a boira en els ulls. Seguim, aquí hi ha un camí. Joder, ja hem passat 4 vegades per aquí. Tu, Bernat, ja per mi mos hem perdut. Sí, on, aquest és el camí, no mos hem perdut. Ajuda'm, que vols que me patin a la coronera per damunt les banyes. Ah! Iha! Con Déu, de fer oi, anem això, falla! Ferro una de pot girar el barranc. Hòstia, mira què he trobat! Un pit d'en Betis! Ai, no! Això deu ser d'Antoni o d'en Pep. Seguim bon rumbo, han passat per aquí. Hòstia puta, que me extiendo. Cuidado, ave, con mascaramuchas. Me tu adeu! Mira, ave, una mierda! De què és? Esta la sembré jo. A bon puta el va un maricón, un foraster i un gitano. Criston, que són veïns. Contestau! ¿Qué dices de gitanos? Que tu padre es gitano. ¿Qué pasa, Ulises? ¿Quién se ha cagado? Que se queda enredau! Joder, bocines de barco. Bocines? Però no pot ser. Però és com un arbre que crida. Joder, piquitxerra. Tu, calla, Pep, deixa'm allò! Joder, Salvador Cogollo. No deu tenir res per fumar. Toma, cabrón. I ara això arde! Què passa, macho? Que no Déu, aquest no són llargues! Yo lo decía. Es un puto lomo salvaje. Salvajes. Tus cojones sí que son salvajes. Què puta ets? Hòstia puta! No, i doncs sí. Ets un meu! Què vull? Com anem? Va bé! I quan diu que són? Un exèrcit al sencer, de fet 6.000. Quants? 15? És un puta mascladís multiracial. Au, idò, ja mos pengen. Margovida, Margovida! Margovida! M'havia tancat els ports que hem de perder. Totes les dones, els nens i els maricons cap en el refugi. Ui, què tal? Va bé? Bé. Per què puta molt agafat? Si es pregunten ho faig jo aquí. Comptau en jo per lo que sigui. Vos ajudaré a Pinyon, estàu fent. Cago en Déu que no hi haurà xurma que m'aturi. Hijo de puta! Que tu Déu que ve. Los mallorquines son débiles. Les podemos inflar bien, con un ojo cerrado y todo. Carbone, Alfa 5, ¿me recibes? Cambio. Aquí tomas suelo a Carboner Águila. Cambio. Me retiré de una puta vez. No teniu coneixement! Em matar mallorquins, ha dit! No se temes, aigua. Bota watch stop, aquí cap a la dreta. Que tienes carnet d'esto? Joder, m'ha agafat per un ou. Ah! Tengo plato, me sudan los cojones. Què has dit de Sanell? Vean, Bernat. Por los putos cuavos de Cristo. Sur del cuerpo. Chúpame un poco aquí abajo. Voy sin control. Ah! Ni se vos ocurres que tocas algo. Hostia puta, dejó tu dins aigua. Venga, baja de una puta vez, mallorquín. Os vamos a matar, mallorquines, y después le vamos a quitar el tapón a la puta Tío, isla. ave, se
meten como los mallorquines. Tú no lo eres, ¿o sí? Un mono lapa! Un mono lapa, que regalte! ¡Ay! ¡Todo Cristo! ¡Ay, guatis de mierda! ¡Bien, hijo de puta! ¡Caupote una tirita! Però avui no ho destruït, Senet. Us hauria d'inflar hòsties. No! Estic magre. Tu, Déu magre! Mira, puta! Ton pare sí que era magre! Vol menjar, vine a veuràs quin plat d'hòsties! Per aigua, però! ¡Sian, Sian! ¡Basta, coño!